0 i l'eliminatòria s'ha hagut de jugar als penals. Els 6 canvis realitzats en l'alineació no han donat rendiment i el València ha jugat durant tot el partit lent i sense idees. Este llançament de Vicente Ngonga quan faltaven 9 minuts per al descans ha sigut la millor oportunitat en la primera meitat. La segona part cal remarcar dos jugades que podrien haver canviat el signe del partit. Mijatovic és el protagonista de la primera en llançar al pal una falta directa. I Zubizarreta és el protagonista de la segona. El Bas desvia un xut de Fortuny que ha sigut la millor ocasió de l'equip de Mané. Empat a 0 obliga a jugar 30 minuts més de pròrroga i el València aguanta com pot la superioritat numèrica del rival per l'expulsió d'Ngonga en el minut 80. Amb el cansament, la pròrroga encara ha sigut més insofrible. Viola també ha sigut expulsat per esta acció i ha acabat el temps amb l'empat a 0 en què s'ha arribat als penals. Mijatovic marca l'1-0. Zubi, que ha sigut el millor home del València en este partit, para el llançament de Soler. Gálvez i Mendieta també han marcat i Poyatos ha errat. Els mallorquinistes Weguin i Kienz han fallat els seus llançaments i el resultat ha sigut de 3-1, que dona al València el pas a la tercera tanda de la Copa.